Crucials, totalment crucials. Antigament, quan nosaltres anàvem a buscar la víctima, a vegades ens trobàvem un mar de trencants, un mar dur, i havíem d'arrossegar darrere nostre un dispositiu que pesava 3, 4, 5 quilos. Era flotant, tenia tots els avantatges, però ens costava molt fer l'aproximació. Amb aquest material nosaltres portem el material incorporat, no fem aquesta fricció amb l'aigua i quan nosaltres arribem a la víctima és quan despleguem el material, l'utilitzem amb la víctima i fem el retorn, que és el que em deies tu, que aconseguim que aquests 20-30 segons que són bàsics, amb una persona inconscient que està aspirant aigua i no respira, aquests 30 segons poden pressuposar la diferència entre la vida i la mort. En el món del rescat aquàtic, el material no evolucionava des del 1907. George Free, el primer rescatador aquàtic, va utilitzar un material que es diu llauna de rescat. Aquest material, 100 anys després, no havia evolucionat. Nosaltres, gràcies a la col·laboració del Deep Salute, hem aconseguit tenir un material que ha evolucionat moltíssim, que permet fer un rescat a dintre l'aigua tant de víctimes senzilles, perquè afortunadament a les nostres platges els casos que tenim de víctimes són senzilles, distrés aquàtic, dones el material i remolques, però també de víctimes més complicades, que són les víctimes actives, aquestes víctimes que vosaltres veieu habitualment a les sèries de televisió, que lluiten amb el socorrista i el socorrista ha de fer un gran esforç per manipular-lo, i finalment les persones que estan inconscients.